us contaré una història. Fa molts anys, així a l'escola, habitaven uns éssers màgics, els Blasket Lovers. S'amagaven pels racons, intentaven transmetre valors positius, missatges de respecte i eren amants del bàsquet. Diuen que han tornat i que volen continuar transmetent comportaments esportius i d'educació per a la no violència. Y'all ready for this? No. Fiesta del valor, el logro conseguido. Recibo tu calor y apoyo tus latidos. Podemos elegir, tenemos los motivos, pararnos o seguir.